Aquests dies s'ha celebrat al Vapor Ventalló la 8ª setmana de Jocs al carrer. En les darreres edicions, la proposta de jocs és complementada per una exposició als Amics de les Arts. Aquest any s'ha triat com a tema el món del ferrocarril relacionat amb el joc. L'exposició es titula Xucutxú, l'onomatopeia dels antics trens de vapor per excel·lència. L'han preparat Va de Joc, el Club Ferroviari, la Biblioteca Central i aficionats al tren, molt especialment Misha Ribó Trullàs, de només 11 anys. La mostra conté miniatures de tren a diverses escales, maquetes, un tren de carbó dels que circulen diumenge al Parc de Vallparadís, retallables i un tren de fusta per a què juguin els més petits. La 8ª setmana de Jocs al carrer acaba aquest divendres amb un joc de laberints creatius i una sessió nocturna de balls i jocs dansats. L'exposició Xucutxú, però, encara es podrà veure uns dies més, fins diumenge 15, de 6 a 8 de la tarda, excepte dilluns.